Estimat poblat, la dona de la meva vida ha mort. I ningú podrà ocupar el seu lloc. No hem tingut fills, per tant, no hi ha futur hereu per Guissona. Per aquest motiu, us he reunit aquí per anunciar-vos que vull que el meu títol caigui sobre les mans indicades. I he preparat un escape game. Qui desxifri el codi final rebrà com a premi tota la meva herència i riqueses. Us desitjo moltíssima sort.